La tramuntana pren nòrdiques fosques que donen llum a cel oberts brillants, remou els elements dels cels vibrants i orquestra aquesta enorme trencaclosques. Treu l'ull de fura al front de la carena i es guarda com un ciclop entendrit les vinyes arrenglerades fins l'arena, els ceps que vers la mar pengen al pit. Esgarrapa a grapades les margedes, en un esquerzo amb força emprèn el vol. Agita els tamarius amb aigües fredes i es rebolca en les natges d'un revolt. Després rebufa en places i camins com qui resol l'allegro amb violins. De l'amandier, tige fleurie, symbole, hélas de la beauté, comme toi, la fleur de la vie fleurit et tombe avant l'été. Qu'on la néglige ou qu'on l'accueille, de nos fronts, des mains de l'amour, elle s'échappe feuille à feuille, comme nos plaisirs jour à jour. Savourons ces courtes délices, disputons-les même aux zéphyrs, épuisons les riants calices de ces parfums qui vont mourir. Souvent la beauté fugitive ressemble à la fleur du matin, qui du front glacé du convive tombe avant l'heure du festin. Un jour tombe, un autre se lève, le printemps va s'évanouir. Chaque fleur que le vent enlève nous dit « hâtez-vous de jouir ». Et puisqu'il faut qu'elle périsse sans retour, que ces roses ne se flétrissent que sous les lèvres de l'amour. La negra Juana, la mano se le pasó, se le murió su negrito. Sí, señor. Ay, compadrito del alma, tan sano que estaba el negro. Yo no le atacaba el pliegue, yo no le miraba el hueso. Como yo me enflaquecía, lo medía con mi cuerpo. Se me iba poniendo flaco. Como yo me iba poniendo, se me murió mi negrito. Dios lo tendría dispuesto. Ya lo tendrá colocado como angelito del cielo. Desengáñese, comadre, que no hay angelitos negros. Pintor de santos de alcoba, pintor sin tierra en el pecho, que cuando pintas tus santos no te acuerdas de tu pueblo, que cuando pintas tus vírgenes pintas angelitos bellos, pero nunca te acordaste de pintar un ángel negro. Si queda un pintor de santos, si queda un pintor de cielos, que haga el cielo de mi tierra con los tonos de mi pueblo, con su ángel de perla fina, con su ángel de medio pelo, con sus ángeles catires, con sus ángeles morenos, con sus angelitos blancos, con sus angelitos indios, con sus angelitos negros, que vayan comiendo mango por las barriadas del cielo. Si al cielo voy algún día, tengo que hallarte en el cielo, angelitito del diablo, serafín cucurucero. Pintor que pintas tu tierra, si quieres pintar tu cielo, cuando pintes angelitos, acuérdate de tu pueblo, y al lado del ángel rubio y junto al ángel trigueño, aunque la Virgen sea blanca, píntame angelitos negros. Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie, țara mea de glorii, țara mea de dor, brațele nervoase, arma de tărie, la trecutul-ți mare, mare viitor. Fiarbă vinul în cupe, spumege pocalul, dacă fiiți mândri, asta le nutresc, căci rămâne stânca, deși moare valul. Dulce Românie, asta ți-o doresc. Vis de răzbunare negru ca mormântul, spada ta de sânge, dușman fumegând, și deasupra idrei fulture cuvântul, visul tău de glorii, falnic triumfând. Spună lumii large, steaguri tricoloare, spună ce poporul mare, românesc, când s-aprinde sacru, candida-i vâlvoare, dulce Românie, asta ți-o doresc. Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie, tânără mireasă, mamă cu amor, fiii tăi trăiască numai în frăție, ca nopții stele, ca zilei zori, viața în vecie, glorii, bucurie, arme cu tărie, suflet românesc,
vis de vitejie, fală și mândrie, dulce Românie, asta ți-o doresc. De Salvador Espriu, en l'aniversari de la seva mort, inici de càntic en el temple. Ara digueu, la ginesta floreix, arreu del camp hi ha vermell de roselles. Amb nova falç comencem a segar el blat madur i amb ell les males herbes. Ah, joves llavis desclosos després de la foscor, si sabíeu com l'alba ens ha trigat, com és llarg d'esperar un alçament de llum en la tenebra. Però hem viscut per salvar-vos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa, perquè seguíssiu el recte camí d'accés al ple domini de la terra. Vàrem mirar ben al lluny del desert, davallàvem al fons del nostre somni. Cisternes seques esdevenen cims, pujats per esglaons de lentes hores. Ara digueu, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'espigues. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Jetzt recht dann vielleicht hier freu sogar bis um 10. Ach, mich unter wir wollen. El poema que yo recito es un poema infantil. Habla de 3 pedals que son a la branca de un arbre mientras está nevando. In einem leeren Haselstrauch, da sitzen 3 Spatzen, Bauch am Bauch. Der Erich rechts und links der Franz und mittendrin der freche Hans. Sie haben die Augen zu, ganz zu, und oben drüber, da schneit es. Sie rücken zusammen dicht an dicht, so warm wie der Hans hat's niemand nicht. Sie hören alle 3 ihre Herzlein gepoch, und wenn sie nicht weg sind, so sitzen sie. Aquest poema és d'un llibre de poemes inèdit de la maduresa de l'autor que parla del amor. Amor de mis entrañas, viva muerte, en vano espero tu palabra escrita y pienso, con la flor que se marchita, que si vivo sin mí quiero perderte. El aire es inmortal, la piedra inerte, ni conoce la sombra ni la evita. Corazón interior no necesita la miel helada que la luna vierte, pero yo te sufrí, rasgué mis venas, tigre y paloma sobre tu cintura, en duelo de mordiscos y azucenas. Llena pues de palabras mi locura, o déjame vivir en mi serena noche del alma para siempre oscura. La lectura de poemes, en definitiva, fa encara més gran la Setmana de la Cultura i la Llengua que s'organitza a Palafrugell per Sant Jordi. Gràcies a tots els que hi participeu, per sobre de tot els lectors i també els voluntaris per la llengua, perquè sense entendre gran part dels poemes gaudim de la seva sonoritat i de la cadència de les llengües desconegudes, gaudim de la vostra música i la imaginació ens permet fer, durant 1 hora i quart, la volta al món. Sens dubte, ens mereixem tots plegats que la Casa de les Llengües catalogués enguany la lectura com a bona pràctica. I l'Anton Mir crec que ens ha explicat perfectament el per què. Moltíssimes gràcies a tots per fer-ho possible i gaudiu d'una gran setmana de Sant Jordi. I abans d'acabar, els demanaria a tots els protagonistes d'avui que s'aixequin una vegada més per dedicar-los un últim gran aplaudiment.